sèrie d'Espainats, què passa? Com veureu, a darrere tenim l'estació de l'Atocha de Madrid. I preguntaríeu, què fas a Madrid, 1 de juny, perquè avui estem 1 de juny, quan s'està gravant això, si teniu exàmens a la UGI? I tal, jo, pues, és que esta gent ve a Espanya a començar la seva gira del 60 aniversari de Rolling Stones. Hem vingut per gravar un blog espectacular i per viure un dia també espectacular. I volem que ens acompanyeu, per supost. Va, tirem-li! Pues me'n vaig a l'hotel de Rolling Stones, on estan hospedats, que és allà al Paseo de la Castellana, i m'ha tocat entrar un rato per el Jardí Botànic perquè fa una calor. Estic buscant la sombra dels arbres, perquè si no m'ha de donar un parrac i no podré jo veure res així, ni concert ni linyes. Ara estem al Jardí Botànic. Mireu quina meravella això d'ahir. I si vos fijeu, així on tinc jo el dit, ahir, això és el Museu del Prado. No, res, he pecat de tot un poc, i això no és el Prado. Això és, bueno, és un apartat del Prado, que és el Casón del Buen Retiro. Però no és el Museu del Prado com a tal, on està tot. Però res, m'he equivocat. Bueno, ara sí que estem al Museu del Prado. Això és el Museu del Prado, i ahí està l'estàtua de Goya, o sigui, estem en l'entrada de Goya, i estan obrant-lo algo, estan recondicionant i fent obres de manteniment, que estan poc tapats, però bueno. Ahí está el Prado. Y ahora no res, no res. Vorem la font de, creo que era Cibeles o Neptuno, no me recuerdo ahora que no estaba ahí. Vale, era Neptuno. Cibeles es la que está ahí, aún está el Banco de España y el Ayuntamiento, que antes era la Casa de Correos, pero ahora es Ayuntamiento y no me recuerdo qué más. O sea, ahí tenemos el Hotel Palace, de la famosa Operación Palace que va a hacer Jordi Évole fa temps, entre otras cosas, y también la font de Neptuno. El Palace del Atlético, pues ahí la teniu. I també crec que estava ahí el Museu Thyssen, si no recordo malament. Hi ha una espessor rebentada i he aprofitat per banyar-me un poc, perquè així fa una calor i de mare, que a gust estic tu. La millor decisió que he fet tot el dia, passar per aquest espessor rebentat. Bueno, gente, ja estem ahí. Això és Cibeles. Estem a Cibeles, que és on el Real Madrid va celebrar fa no res el títol de Lliga. Com dia, així està la famosa oficina de Correus de Madrid, que també és com tras d'Ajuntament, però és que després l'Ajuntament també està en altre lloc i és un lío. I això que veureu ara d'això un ratet, això d'ahir és el Banc d'Espanya. I això d'ahir és el quartel general de l'Exèrcit de Terra, el Palacio Buenavista, crec que era, no me'n recordo. Però això, ara estem així al centre i m'ho anem per la Castellana. Com vos diu això d'ahir és el Banc d'Espanya. Que no vos enganyes de la Casa de Papel, perquè és això el Banc d'Espanya. Ui, mira, parlant de la Casa de Papel, aquell no és el professor? Ah, mira'l tu! Se s'ha tirat a la fama i tot. Ja no li agrada l'anonimato, claro. A qui li agrada l'anonimato, per favor? Però això, ahí está, ahí está, viendo pasar el tiempo, la puerta de Alcalá. Ahí está, ahí está. Mireu, això és la Casa d'Amèrica, així i ahir el Jardí d'Amèrica. Així va ser una casa on s'especula que... Entonces, fa un rato vos he dit, això no sé lo que és, això que no sé lo que és, això és el Palacio de Guineche, ara és la Casa Amèrica. Però en la segona pel·lícula de Luis García Berlanga, de Nacional 2, no, perdón, Patrimonio Nacional, Nacional 2 no existís, és Nacional 3, la tercera, pues en Patrimonio Nacional, això és la Casa del Marqués de Guineche.
¡Ostras, tú! Lo que me agrada mi Berlanga ya había pasado de llar, tú. Pues ahora os contaré una historia de fantasmas de esta casa. Bueno, con vos días sos la Casa América, que en la película de Patrimonio Nacional de la Trilogía Nacional de Berlanga, que es la segunda, es el Palacio Leguineche, y así se diu que está el fantasma Lucecita, una chiqueta que se va a morir jove, y me suena que van a emparedar o algo. Y mientras eso también os enseñaré un poco Madrid. Pues me ha contado un amigo meu que va a estar así dormint una vega y que se veu que el fantasma no se le iba a aparecer, pero se le iba a manifestar. O sea, me suena que le iban a encender unes llums o le iba a apagar unes llums y de repente feia molt de fred y después molta calor y suava y no podía dormirse y atraía los llums y tal. ¿Qué digo? Pues me veo fantasma pacotillas, lo único que sabe es pujar la calefacción y baixala y encender y apagar los llums. ¿Quina merda de fantasmas dice? Lucecita, córrate un mes. Diu que interessant això, estan restaurant un edifici, l'han tirat tot per dins però han salvat la fachada per no... Que no trenquen l'estètica de l'entorn. Més, diguem, mentida. És que no m'explicaré ara, però està guai, està interessant. Bueno, desfaenats, ja està així el vlog per Madrid, perquè això d'ahir és el que estic buscant jo des que arriba a Madrid. L'hotel de Rolling Stones. Ha sigut un plaer que m'acompanyeu en aquesta aventura per Madrid i ja mos veurem al concert. Me queda fer guardia, a veure si es veig així. Ciao, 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 ciao. Bueno, desfaenats, això d'ahir és l'hotel de Rolling Stones. A veure si se'm fa un poquet d'ahir. Ahir estan ells hospedats, hi ha policia nacional, com veieu. Algú més esperant o molta gent més. I anem a veure si sona la campana i es podem veure així, que és pel que m'he vingut d'estar així, a veure si es veig. A veurem. Exclusiva per desfaenats, ahí està Ronnie Wood, guitarrista de Rolling Stones. Mick! Que Mick Jagger, tio! Hola, Mick! Mick Jagger, tío. Ah, qué feliz. Bueno, por lo menos se ha saludado uno. ¡Uni! Desfaenats, acabeu de veure història de la música en directe, història del rock and roll. Acabeu de veure a Mick Jagger, a Keith Richards i a Ronnie Wood, així en exclusiva per vosaltres. Bueno, ja ho heu vist. Hem tingut a 5 metres, més o menys, 5-6 metres, a Mick Jagger, a Keith Richards i a Ronnie Wood. Història viva del rock and roll. Ara ja crec que me n'anem a agarrar el metro i a Wanda, no sé què faré. O enlloc me pare antes per algun, no sé, perquè és un poc pronte. Perquè d'ací a les 8 i mitja que comencen a actuar els teloneros, encara queda un poc, així que no sé, potser ve un poc més de Madrid, ja veurem. Però, ojo, a vosaltres desfaenats, eh? Bueno, desfaenats, seguim la ruta, ara estem així en la Porta del Sol de Madrid. No podem tampoc veure molt més perquè estan remodelant-la. I no res, seguim, va. Fem una cosa més, va. Bueno, desfaenats, com veieu, ahir darrere tenim el famós edifici de Schweppes de Gran Via de Madrid. Seguim amb el trajecte per Madrid. No mos queda ja molt pa anar al Wanda. Pegarem ja unes últimes voltes. Si no recorde mal això de l'edifici Espanya, i no res, anem ja pegant els últims passeig per Madrid i no res, a viure una experiència única en la vida. Vamone! Mireu, desfaenats, és que Madrid és molt bonica. A la que te gires ja t'estàs encontrant coses espectaculars. Home, se nota que és la capital. Però bueno, això no lleva que se disfrute el paseo i allí Porta el Sol. Que em deixaria darrere. Va, seguim. Pues he fet una paradeta així en la plaça Canalejas perquè Matías s'ha empenyat molt i la veritat és que mireu quina meravella d'edifici. Que bonico és. I la veritat és que és una plaça prou bonica. No la coneixia, però mireu, ja sabeu on més podeu vindre. Està xula, està xula. Pues seguim per així. Un edifici prou xulo també darrere. No es coneixia, la veritat, i ahir un altre. I esta plaça, la veritat, és que m'ha sorprès. Bueno, això no és plaça Canalejas ja, però és així d'un carrer.